Bona nit a tots. Anem a començar el plenari corresponent al dia d'avui. El primer punt de l'acte anterior. Hi ha algun inconvenient? Va dotar el govern de Rodríguez Zapatero, el govern socialista, a l'Ajuntament de la Font de la Figuera, des de desembre del 2004 fins ara. Si aquesta pregunta no està en llibres i preguntes. No està en el prou. No està en el tono verd de paraules, perquè està exactament, si no contestes a la moció, literalment, sí. En la moció 5, ahí fica. Però com a portavoz, hi fica. Jo li pregunto a la senyora concejala de Benestar, literalment. ¿De qué recursos ha dotado el gobierno de Rodríguez Zapatero, el gobierno socialista, al Ayuntamiento de la Font de la Figuera desde el 5 de 2004 hasta la fecha de hoy? Está ahí, porque realmente en lo que me ha pasado en Carmo, ya ficaba ahí y en el toro verde parado, si se han recordado, estaban acabando, de, bueno, se acaba todo, van a ficar en otras cosas y debo de contestar, y además eso mucho. Pero sí que aparece. Pero en los dos de ruegos y preguntas vais a tornar a matizar que volía quien contestara. Si pero, no era ahora, pues, pero que conste la pregunta, yo no sé cómo va a contestar. Ella tiene que contestar, pero tengo la moción. De manera que no en el próximo pleno ordinario, que es contestar. No, no es tu problema. Correcto. También no, no, pero que pues, pues, venga, contestar. No. Sí, jo només una coseta, simplement que, pues això, que jo imagino que voldrem tots que com a sòcia informació pública després es publiqui en la pàgina web de l'Ajuntament, pues, la part que està en València sol seguir tenint alguna coseta, espero que entre tots fem que vagi correctament, perquè apareixen algunes paraules que conforme estàs llegint no resulta un poc difícil, sinó que simplement perquè es prengui nota el senyor secretari. No paralitzarem l'acte, però que se corregisquen. Perquè apareixen paraules com conllar i coses així, que jo crec que ningú va pronunciar paraules com ixa. Però... I si li pareix al senyor alcalde, mostrar la més clara repulsa a l'última violència de gènere que hi ha hagut aquesta setmana, que la víctima era d'Arsida, i l'assassí no era això, mostrar la repulsa. Segon punt del dia. Resolució de l'altre dia. Com va quedar ja en l'últim plenari, llegiré la capa.
assemblea de resolucions. Va de la resolució 197 hasta la 204 del 2011 i de la 1 a la 7 del 2012. La resolució 197 són aprovació de pagaments. L'import total 34.132,81. La resolució 198, segona ocupació del carrer Peixis número 34. Propietari, don Antoni Penedès Cantós. Resolució 199, adjudicació del contracte de neteja de l'Ajuntament i de la Càmera Agrària. La resolució 200, adjudicació del contracte de neteja de la Casa de la Cultura. La resolució 201, adjudicació del contracte de neteja del Centre de Salut. I la resolució 202, adjudicació del contracte de neteja del Col·legi. Resolució 203, aprovació de pagaments. Tenim un import de 1.444,15. La resolució 204, aprovació de pagaments de la Caixa. Tenim un import de 1.082,84. La resolució número 1 del 2012, tornada de garanties de la neteja dels edificis municipals, que van acabar en el 2010. La resolució 2, certificació número 1 de l'obra del PEPOS 2011, Carreron, Santa Bàrbara, Casa de la Cultura i Carrer Ramonet. La resolució número 3, aprovació de l'alcaldia, el montant 54.734,95. La resolució número 4, adhesió del Servici Especialitzat d'Atenció a la Família i a la Infància, SEAFI. La resolució número 5, llicència de comunicació ambiental de l'estació de servici Font de la Figuera SL, representant Don Elio Cabanes Sánchez. La resolució número 6, autorització i instal·lació Cico Arlequín, del 7 al 15 de febrer, que fa el demà. I la resolució número 7, ajudes per a la realització d'actuacions relacionades amb el desenvolupament i la difusió de l'Estatut d'Autonomia per a l'exercici 2012. Punt número 3. Convocatòria pel puesto de secretari classe tercera vacant. Simplement informar que com la plaça de secretari interventor està coberta de forma accidental per la jubilació de l'anterior secretari, l'actual secretari està, com diem, de forma accidental i el que se procedeix és a traure de forma legal el lloc de la posició, l'oposició per a que s'ocupi de forma funcionària, en propietat. Passa de xip el dictamen de la comissió informativa. Visto la resolució d'alcaldia 8-2012 de fecha 2 de febrero del 2012 sobre la convocatòria del concurso ordinario 2012 para la provisión de puestos de trabajo a funcionarios con habilitación de carácter estatal, así como las bases aprobadas con inclusión de los méritos específicos que han de regir el concurso ordinario, cuyo tenor literal dice: resolución número 8 de la alcaldía, base de méritos específicos que han de regir el concurso ordinario para la provisión en propiedad del puesto de trabajo de Secretaría de Intervención de esta corporación, reservado a funcionarios con habilitación de carácter estatal. En referencia a la convocatoria del concurso ordinario para la provisión de puestos de trabajo funcionarios con habilitación de carácter estatal y a solicitud de la Dirección General de Administración Local, Servicio de Asesoramiento Municipal y Gestión de Habilitados Estatales, atendiendo a la vacante producida por jubilación del anterior titular, don Esteban Micomicó, y su sustitución por funcionarios de la corporación, suficientemente capacitado, don Sebastián Gámez Lara, constando un expediente personal, entre otros, licenciatura en Derecho, abogado colegiado de 2022 en el ICA de Alcira, así como curso superior en Contabilidad Pública Presupuestaria en la Universidad de Madrid, UDIMA. Dice que produjo su nombramiento y toma de posesión el pasado 18 de julio con los derechos y deberes inherentes al cargo. Por el presente, en uso de las atribuciones conferidas por la Ley Reguladora de las Bases de Régimen Local, 7/85, artículos 21 y 34, y según lo dispuesto en el artículo 173.1 de la Ley 8/2010, de 23 de junio de la Generalitat de Régimen Local de la Comunidad Valenciana, esta alcaldía resuelve convocar y aprobar las bases de méritos específicos del concurso ordinario para la provisión en propiedad del puesto de trabajo de Secretaría de Intervención
de esta corporación, reservado funcionarios con habilitación de carácter estatal. Realizada la tramitación legalmente establecida y vista la competencia del Pleno para la aprobación de la base tercera, méritos específicos, ya que formarán parte integrante de la relación de puestos de trabajo de la entidad local en virtud de los artículos 22.2 y de la ley 7/85/2 de abril, reguladora de las bases del régimen local, se propone al mismo la adopción del siguiente acuerdo. Acuerdo. Primero, aprobar los méritos específicos de las bases que han de elegir el concurso ordinario para la provisión en propiedad del puesto de trabajo de Secretaría de Intervención de esta corporación, reservado a funcionarios con la habilitación de carácter estatal. Segundo, facultar al señor alcalde para suscribir y firmar todas las bases de documentos relacionados con este asunto en la Fonda de la Figuera a 3 de febrero de 2012. Ahora lo que procedís es votar las bases, que todos estén todos miembros de la corporación. No es la consellería la que demanda una habilitada con una posición hecha directamente a la alcaldía para que esa habilitada coja o no coja la plaza. Es una pregunta que... Això és el que vam comentar, que ja vam comentar en la legislatura anterior, quan s'havia enviat que l'anterior secretari anava a jubilar-se, que el procediment podia ser de dues formes. O sol·licitar a la Conselleria d'Administracions Públiques que cobrirà aquesta plaça de forma interina el temps que fora, o, que és l'opció que es va determinar al final, que fora un procedur del mateix ajuntament que tinguera uns coneixements suficients per a que poguera cobrir-la el temps que es determinarà. Però ara la segona part. Perquè ara vingui un secretari, una habilitat, una persona que s'ha tingut la posició de secretari, la conselleria no te l'envia directament, vostè té una plaça i vostè la plaça està vacant i vostè va a aquesta plaça? No. És la meva pregunta. No, perquè si no la convocaríem l'oposició, sí. Però és que aquesta oposició que convocarà l'Ajuntament i no acabo jo de... És que no està convocant, no? Però és que en aquell existeix la documentació que s'envia, clarament. Que és la conselleria la que fa el concurs ordinari, l'Ajuntament no està fent el concurs. Exacte. És que ho diu clarament, l'Ajuntament està aprovant unes bases per entrar a la conselleria. No, no ho estàs dient, és el que diu allà. El concurs ordinari el convoca la comunitat, no té la potestat l'Ajuntament. Té que aprovar unes bases, com diu ell, l'article 173.1 de la llei 8/2010 especifica l'única competència que té l'alcalde és aprovar les bases i els mèrits específics. Anem a veure, per què aquest ajuntament ha volgut elaborar uns mèrits específics? Si no, ni siquiera haurà passat pel plenari. Els mèrits específics, quan no hi ha una relació de llocs de treball en aquest ajuntament, té que passar pel plenari. Si no, les bases és competència de l'alcalde, ell aprova les bases, les envia a València, que és dins d'un concurs ordinari, que es fa per la comunitat autònoma, que és la que té la potestat. Després hi ha un altre concurs ordinari a nivell estatal. L'únic que estan enviant-se des d'ací són unes bases de mèrits específics que aprova aquest ajuntament. Va, tindre en compte les habilitats. Després pot passar, encara, i ja que fa la pregunta, el primer de ser l'alcalde, pot passar, com ha passat en Fontanars, 8 anys, la secretaria accidental no tenia. Com està passant en Vicor, 10 anys. Com està passant en la meitat dels pobles de Catalunya, de manera accidental o interina. Per què? Perquè no hi ha suficients habilitats. Però, evidentment, al final de la correguda n'hi ha que cobrir-lo en una plaça de propietat. I el que fa és la comunitat el que fa la convocatòria. I la comunitat autònoma està demanant a l'Ajuntament que l'enviï les bases, perquè si l'Ajuntament no l'envia les bases, ell mateix s'atraurà la plaça. No, no te mandarà. Farà el concurs entre la gent que tira la plaça. I després, el que tinga la plaça podrà vindre ací o no vindre. Això serà la qüestió. Efectivament, però s'està fent arreglo el que marca la convocatòria i, a més, hi ha una circular que ha passat als membres que estaven en la comissió formativa dirigit, suposava que havia informat la resta del grup, els membres de la comissió, la circular que hi ha de la funció. Jo crec que el tema està... No, gràcies. Se encarna més o menys el que volia dir és el que ha dit. Jo també tinc entès el que ha explicat el senyor secretari, que si ara no es convoca no es pot escollir aquesta plaça, a final d'any és la conselleria la que designa un interventor, secretari interventor. No sé si n'hi ha? Sí, n'hi ha. I si no l'estat farà com ordinaris. Perquè són habilitats estatals que ja tenen i han passat per unes oposicions i les han aprovat. Nosaltres en si, en el que no estem d'acord,
Y el otro señor secretario tiene que explicar que nosotros de lleis pues, no estén más al día, es cosa del secretario, que cree que hay una llei que una llei deroga una otra, ¿no? En la que diu que el tribunal de valoración no tiene que estar constituido per el personal electo, es decir, per el alcalde y els consellers. Entonces, esa circular que tú dius que es la 2 del 2012, es una circular, es la 2. La 1. Del 2012. Esa circular no derroga la llei. La llei es la que derroga una otra llei, la del año 94, esta última crec que es del 2007, de 85, no sé, que són més coses teua, i no aprovaríem el que el Tribunal de Valoració estarà constituït per els càrrecs electors de l'Ajuntament, com és l'alcalde, el president i el vocal, el tinent d'alcalde. Per això nosaltres no anem a aprovar-ho, no anem a aprovar-ho perquè entenguem que no està legal. Com us hem de contestar, simplement per al·lusions? A veure, seguim les passos marcats per la circular número 1 del 2012. No es tracta de que, primer, l'oposició no la convoca l'Ajuntament, la convoca la Conselleria. L'oposició, com molt bé heu comentat, és per gent que ja té la plaça habilitats. Per tant, no es tracta de convocar una plaça. Se tracta d'adjudicar una plaça. I com s'adjudica una plaça? Mira, exemples, tinc així la resolució del 20 de maig del 2011 de la Direcció General de Cohesió Territorial, on es trauen les passes per a cobrir la plaça d'Alfara de la Baronia, de secretari interventor, de Caldeta de les Fontes. En totes, l'alcalde és membre. Dice Tribunal de Valoració. I està ben fet, seguint les instruccions que marca la circular. No se trata d'aplicar la llei o no aplicar la llei, se trata de seguir a rajatabla, no, és que s'està aplicant. S'està seguint a rajatabla la circular que també la conseguia. Suposem, Maria José, que podràs consultar en qualsevol moment en la direcció que és en Toni, Toni Sapena, que és el que porta Aurora, que va a portar aquests temes. Doncs nosaltres, ante la duda, no anem a votar aquestes bases, no perquè entenguem que la llei està molt per damunt de les titulars. Jo crec que així, l'interpretació, però vull fer el que considero que així està clar i cristal·lí. Evidentment, la corporació és la que... No, no és la provisió, és la provisió en principi per les habilitats, sempre quan hi hagi. I estem aprovant els menys específics, que és l'únic que té potestat del plenari. Yo estoy leyendo el objeto del presente concurso ordinario, la prohibición con carácter definitivo por sí, funcionario. Por funcionario que ya tiene la habilitación, que ya tiene la plaza en propiedad. Nosotros ya tenemos lo que estemos en contra. Bueno, eso cuando digo la votación me parece perfecto. Ya no puedo explicar más de lo que es evidente. Es que dice que se ha habilitado una plaza nacional que tenga que pasar por un ayuntamiento. Ten en cuenta que de ese concurso de 30 son 7 puntos y medio lo que puede pedir el ayuntamiento, el resto lo pone la comunidad autónoma, por lo tanto no es significativo. Sí. Me extraña que ahora pasar a una persona en la circular lo especifica una oposición, o sea, una valoración en unas normas de un ayuntamiento cuando hay una oposición nacional. Es que no lo estés entendiendo, no es una norma. Si es así, es así. Es una puntuación de 7,5 sobre 30 puntos, lo pone en esa circular que comentaba de José. Y dice claramente esa circular que no es excluyente. Una persona, sin tener ni un solo punto de los méritos específicos, puede entrar a ocupar esta plaza. Claro. Pero, vamos a ver, eso no excluye la potestad de esta corporación de elaborar sus méritos. El que es pretén así, evidentemente, el que va, eso es un trámite legal, y el equipo de gobierno que solicita al secretario de interventor es que elabore las bases pues, en base a la información que imagine que habrán fet, que habrán aportado desde la conselleria también. Per tant, no té més. A mi més de lo mateix que no estar en esta comissió. No tinc ningún interès particular i, a més, ja com va dir el secretari, 7 punts i mig de 30, doncs, bé. Res, simplement això, que quede clar que, evidentment, les bases estan... Les persones que vagin a optar a aquesta plaça seran persones que tenen ja les seues oposicions aprovades. No vol dir que vagi a optar ningú que no hagi passat per les oposicions. I, evidentment, això suposa que si hi ha més prop de cas o de més, però potser decidís viure sent així, a partir dels criteris que se fiquen allà. Sí. Anem a passar la votació. Voy a favor.
abstenció concreta, no sé qué coste de abstenció té. Perquè no tengo clar si el tribunal de valoració és el correcte o no. Perquè ja t'he dit, crec que hi ha una llei, la llei de funció pública estatal, que deroga qualsevol titular. La llei que estàs parlant, la llei 7/2007. De l'Estatut de l'Empleat Públic, que no s'afecta, això són per les oposicions de funcionaris de carrera. Així no estem parlant de posicions, estem parlant d'adjudicacions, però... Doncs pues com que tinguem clar... Bueno, valoracions 700 a nivell... S'ha dit carta fundamental, fundacional, perdó. Sobre la datació de la data de poblament de la carta de poblament de la Font de la Figuera. Aprofitant la proximitat de la commemoració del 700 aniversari de la carta de poblament de la Font de la Figuera, vaig considerar oportú obrir la porta de la investigació històrica sobre els nostres orígens com a poble, partint del referent més pròxim que tenim tots els fontins i les fontines, la història de Puente de la Higuera i en José María Ros Biosca. Així com també vaig establir contacte amb estudiosos contemporanis que estan aportant els seus valuosos coneixements en matèria històrica per dotar de l'escaient rigor històric a la commemoració de l'esdeveniment central. Dos d'aquests historiadors, en Miguel Biosca Gandia, llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de València, i en Enric Guinot Rodríguez, catedràtic d'Història Medieval del Departament d'Història Medieval de la Universitat de València, aquests darrers reconeguts estudis de caràcter fundacional constaten que la data que apareix a la història de Puente de la Higuera de José María Ros Biosca resulta una transcripció literal de la carta de poblament, on no es va considerar com es feia la datació a la documentació de la Corona d'Aragó durant els segles XIII i XIV, concretament fins l'any 1349, ja que quan els documents apareixia esmentat l'anno domini, si no s'explicita que és anno a nativitat de domini, s'entén que es referís a l'any de l'encarnació i, per tant, a tot document datat entre el 1 de gener i el 25 de març serà de sumar un any al que t'he escrit. Per això, la data correcta de l'any fundacional de la Font de la Figuera, de la Carta Paula, és el 1313. Els autors Miguel Gual Camarena i Enric Capelle també confirmen la data de l'any 1313, als seus respectius volums, Cartes de Població del Reino de València, 750 aniversari, 1238-1988, i Geografia de l'Espanya Morisca. Sobre el mateix tema, també es pot consultar el manual de Cartes de Poblament Medievals Valencianes d'Enric Guinot Rodríguez. Per tot això, l'any correcte per commemorar el 700 aniversari de la Carta de Poblament és el 2013, i des del Consistori Municipal pensem que hem de mantindre el rigor històric, per la qual cosa considerem que l'any 2012 ha de ser un any preparatori a nivell organitzatiu i de difusió i l'any 2013 dedicar-lo a la realització d'activitats pròpiament commemoratives. Aquesta informació se va transmetre a la comissió dels 700 aniversari, se va transmetre a les distintes persones que estan implicades en el que és la celebració i consideraven que era important que també costarà en el plenari de l'Ajuntament. Això ho veig. Punt número 5. Ordenança municipal sobre instal·lacions i infraestructures de telefonia mòbil. Bé, conforme vam informar
En la reunió que l'Ajuntament va convocar el passat 9 de gener, l'Ajuntament ha fet un seguiment al voltant de la instal·lació de la telefonia mòbil, perdó, de les antenes de telefonia mòbil, i ha estat preparant una ordenança municipal al respecte. Conforme vam comentar aquell dia ja, s'han agarrat a les directrius que marcava Ecologistes en Acció i en la col·laboració del catedràtic en Física Aplicada, Enrique Navarro, de la Universitat de València. I el que hem fet ha sigut, vam presentar el passat divendres en la comissió informativa l'ordenança. Aquesta ordenança estava elaborada a partir de la de Ontinyent en els canvis que van considerar respecte a això, a partir de l'assessorament del mateix Enrique Navarro, de la Universitat Politècnica de València i de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Esperàvem que avui ens haurem contestat al respecte d'alguns dubtes que tenim, i com no ha sigut així, doncs l'equip de govern ha decidit deixar damunt de la taula el punt este, el tema de l'ordenança, i així, una volta ens contesten correctament, hi ha un punt que queda un poc més ambigu. I este mateix matí m'he posat en contacte amb el Ministeri d'Indústria i m'han passat a la Jefatura d'Inspecció de Telecomunicacions per tal de tranquil·litzar-nos en alguna manera pel fet que, per un costat, les empreses estan obligades a elaborar tots els anys anualment un informe de l'impacte que poden provocar aquestes antenes, és a dir, les zones electromagnètiques, i per al mateix temps ens han dit que en el moment que considerem puguem demanar un pla de vigilància al respecte i no hi hauria cap problema. Però ja dic que deixem el tema damunt de la taula i el tractem el pròxim temps. Què has dit de la Federació Valenciana? S'ha assessorat també en la Federació Valenciana de Municipis i Províncies al respecte, i segurament una de les xerrades que portarem serà a partir de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Pots especificar un poc més, perquè jo treballo en la Federació Valenciana i no sé de què t'has assessorat, és a dir, no és perquè ho tinguis a saber jo, sinó perquè la Federació Valenciana de Municipis i Províncies no té ninguna ordenança a aprovar al respecte. És la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. T'ho dic perquè si t'ajudaran en alguna cosa. En primer lloc, no he dit que hagi sigut jo qui m'hagi assessorat a través de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. No, és que m'interessa per tractar de... En segon lloc, evidentment, l'Ajuntament ha parlat, per un costat, ha pogut parlar sobre alguns temes en la Federació Valenciana, i per l'altre, el tema de les ordenances, per exemple, sabem que és la Federació Espanyola qui tracta aquest tema. Però, com hem dit, que deixem damunt de la taula, si vols assessorar-te, però on vulguis, t'assessores i proposes per a la pròxima. Vicent, no malinterpretes. Jo el que dic és que estan en la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, no ens consta que puguem ajudar-vos en aquest tema perquè és la Federació Espanyola. T'explico. Hi ha un conveni entre les companyies de telefonia mòbil i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, i a partir d'ahir és per on va l'assessorament, simplement. Però que si és així, el que proposo és que estudiem també l'ordenança de la Federació Espanyola, que és molt completa. Aquesta que hem llegit vosaltres, com bé has dit tu, és molt vaga, és una ordenança molt vaga que no diu res, i l'espanyola sí que la té, que els municipis la tocaria molt bé. A banda que també la suggerència per part del Partit Popular és que siguin els tècnics, com ho he dit ja i remarque, siguin els tècnics els que facin un estudi del que és el terme municipal i que diguin el que tinguin que dir per la part tècnica.